Vull saludar el tribunal i agrair en especial a Sònia Reyes el seu acompanyament en l'elaboració d'aquest treball final del Màster de Dificultats de l'Aprenentatge i Trastorns del Llenguatge. El treball ha estat un article de revisió sobre les intervencions amb sistemes de comunicació augmentativa en els infants amb trastorn de l'espectre autista. A la presentació seguiré el mateix esquema que hem seguit en l'elaboració de l'article. El trastorn de l'espectre autista inclou a individus que presenten un conjunt de símptomes característics, però amb intensitat desigual. Les persones amb TEA es caracteritzen pel seu dèficit en la comunicació, la dificultat per la interacció social, les conductes repetitives i els interessos restringits. Els infants diagnosticats de TEA poden presentar estats funcionalment molt diferents en relació al llenguatge, la intel·ligència o les habilitats motores. Per exemple, el 50% dels nens amb TEA tindran dificultats en el llenguatge i un 30% aproximadament no arribaran mai a parlar. En relació al coeficient intel·lectual, més d'un 50% presenten retard cognitiu, però altres poden tenir un coeficient per sobre de la mitjana, com és el cas d'alguns infants amb la síndrome d'Asperger. En els infants amb limitació de la parla o habilitats comunicatives hi ha molts estudis que han mostrat l'efectivitat dels sistemes augmentatius de comunicació. Els SAC es refereixen a un contínuum d'estratègies i ajuts que augmenten el llenguatge i faciliten la comunicació. Hi ha diferents tipus. Els SAC sense ajut, on la comunicació s'estableix amb signes manuals o gestos. Els sistemes amb ajuts de signes tangibles o amb imatges gràfiques, com les fotos, pictogrames amb paraules o frases escrites que poden presentar-se en plafons o llibretes de comunicació. I els sistemes amb ajuts electrònics de baixa tecnologia, que són dispositius electrònics amb veu digitalitzada o sintetitzada que generalment també incorporen imatges, coneguts com comunicadors electrònics. I finalment cal mencionar els dispositius electrònics d'alta tecnologia, mòbils i tabletes que incorporen programari de comunicació augmentativa i alternativa. L'any 2010, el Departament d'Ensenyament ja recomanava la comunicació augmentativa com una estratègia per la inclusió de l'alumnat amb TEA. La comunicació augmentativa és una estratègia de comunicació per ajudar a promoure el desenvolupament del llenguatge i substituir la parla quan aquesta no arriba a produir-se. En funció de les característiques de cada nen i de la seva capacitat d'abstracció, es recomana començar la intervenció amb signes tangibles primerament o amb fotografies, pictogrames, parla signada i o llenguatge escrit. Quines són les preguntes que ens hem plantejat en aquesta cerca? Com ja s'ha comentat, dins de l'espectre autista podem trobar manifestacions i nivells d'afectació molt diversos. Per tant, per a cada infant caldrà esbrinar quin és el sistema de comunicació més adequat i quina és la millor estratègia d'intervenció, en funció de la capacitat de simbolització, de l'interès per l'exploració d'objectes o la presència d'atenció conjunta, entre d'altres. A priori, els objectius i els resultats d'una intervenció estaran en funció del punt de partida de l'infant i de les condicions d'aplicació de la intervenció, és a dir, del context. Finalment, ens interessa saber quins resultats es poden esperar d'una intervenció d'aquest tipus en els infants amb TEA, és a dir, quins aspectes milloren i com es mesuren en els diferents estudis. Ara presentarem el material i mètode. En Estats Units, l'any 2001 i 2004, es van promulgar dues lleis que obligaven a les escoles a implementar les intervencions d'educació especial basades en l'evidència científica. Aquest fet va promoure la publicació de nombrosos articles científics en relació a l'efectivitat de les intervencions en els infants amb TEA. Per aquest motiu, hem fet la cerca en l'àmbit de les publicacions en anglès. Es va realitzar la cerca bibliogràfica utilitzant el cercador Summon de la Biblioteca Virtual de la UOC. Es van cercar les paraules clau en anglès de trastorns de l'espectre autista, sistemes de comunicació augmentativa i alternativa, comunicació, intervenció i infants. A continuació, es va restringir la cerca a publicacions periòdiques de revistes acadèmiques i avaluades per experts amb el text complet disponible en línia, i es van obtenir 253 referències, de les quals 40 havien estat publicades en els darrers 12 mesos. Finalment, a partir dels 5 criteris exposats a la diapositiva, es van seleccionar 12 articles per a la revisió.
S'han seleccionat 12 articles, 5 originals, un dels quals correspon a un metaanàlisi, 5 articles de revisió, 3 de les quals són sistemàtiques i 2 articles teòrics. Dels 12 articles, 6 s'havien publicat en els darrers 24 mesos i 2 articles de revisió abans del 2011. A la taula es presenta un resum de les característiques dels articles seleccionats i la seva relació amb cada una de les 3 qüestions que es volen respondre a la revisió. A continuació presentarem els resultats de la cerca al voltant de 3 eixos. En primer lloc, veurem quins són els tipus de SAC utilitzats en els estudis, quins requeriments o limitacions descriuen els autors i quines indicacions i resultats. En segon lloc, veurem com s'han mesurat en les intervencions revisades les condicions basals dels infants abans de la intervenció. A continuació parlarem dels contextos en els que s'han aplicat les intervencions i les reflexions que fan els diferents autors. I finalment presentarem un resum dels resultats de les intervencions analitzades. En relació als SAC sense ajut, el llenguatge de signes s'ha utilitzat durant dècades per ensenyar vocabulari receptiu i expressiu als nens amb autisme. En molts casos, els infants amb TEA tenen dificultat per utilitzar aquest llenguatge a causa de problemes en la motricitat fina manual. Gans afirma que el llenguatge de signes no és el més eficaç per proporcionar una comunicació espontània i funcional a la majoria d'infants amb TEA, encara que reconeix que pot ser apropiat en alguns casos. Alguns autors refereixen que l'estratègia de comunicació total o parla signada, on els signes s'acompanyen simultàniament de la parla, produeix una millora efectiva de la comunicació en els nens amb TEA no verbals o mínimament verbals. El SAC amb imatges físics. El PECS és una intervenció amb imatge estructurada en fases. Es comença amb l'intercanvi d'una imatge, foto o pictograma, es treballa en diferents contextos i en diferents persones. Progressivament s'augmenta el vocabulari fins a construir frases amb imatges i símbols per respondre o expressar necessitats i desitjos. Després d'una intervenció amb PECS, els infants amb TEA incrementen el nombre d'iniciatives comunicatives i s'observa un augment de la verbalització, sobretot en infants amb bon nivell d'exploració d'objectes, abans de la intervenció. Els comunicadors electrònics, la intervenció amb imatges juntament amb la generació de veu es mostra més efectiva per incrementar el llenguatge i estimular la parla que si només s'empren imatges. Els estudis sobre intervencions amb comunicadors electrònics en infants amb TEA mostren increments en les iniciatives comunicatives i decrements en les conductes desadaptatives. Aquesta millora es produeix independentment del grau del desenvolupament de la parla. S'ha demostrat que les intervencions en infants preescolars amb TEA, utilitzant comunicadors electrònics en imatges, incrementen el vocabulari, la producció de la parla, el llenguatge expressiu i també la comunicació social. L'any 2007 es comercialitza el dispositiu multimèdia portàtil iPod i l'any 2010 les tabletes iPad i la Samsung Galaxy. Aquests dispositius permeten accedir a un nombre d'imatges i paraules pràcticament il·limitat, en línia i a un cost assequible. L'Hora i col·laboradors, l'any 2015, en la seva revisió sistemàtica d'estudis entre el 2007 i 2014 sobre la utilització de tabletes, van observar que els infants amb TEA milloraven el seu repertori verbal més ràpidament amb aquests nous dispositius que amb els anteriors. Passem ara a analitzar les característiques dels infants que es mesuren en els diferents estudis. El TEA pot incloure des de nens amb retard cognitiu fins a nens i nenes amb altes capacitats i des de nens amb adquisició normal de la parla fins a nens no verbals. Tant per veure quin és el SAC més apropiat com per valorar correctament l'efecte de la intervenció, és important conèixer quin és el punt de partida del nen, és a dir, el seu grau d'afectació a nivell del TEA, el grau de retard en el llenguatge i si té alguna discapacitat cognitiva o motriu. Les condicions basals que es mesuren en els diferents estudis abans de la intervenció inclouen el desenvolupament del llenguatge, les habilitats comunicatives, verbals i socials, el nivell cognitiu i els aspectes conductuals.
En nens amb TEA, la presència de prellenguatge i de gestos a les etapes inicials del desenvolupament són predictors de la comprensió i producció del llenguatge més endavant. En nens mínimament verbals o no verbals, la presència d'atenció conjunta, la capacitat de participar en llocs socials i de seguir rutines en etapes primerenques són bons predictors de la producció posterior del llenguatge. En relació a la intervenció en el context escolar, hem vist que aproximadament el 65-70% de les intervencions revisades es van realitzar exclusivament en escoles o en altres entorns educatius i només el 30% en el domicili familiar. Alguns estudis suggereixen que implementar un SAC en l'entorn escolar és més efectiu que en d'altres contextos. Gans, en l'any 2015, conclou, però, que per millorar els resultats de les intervencions és clau promoure les habilitats comunicatives amb diversitat d'interlocutors i de situacions, per consolidar i generalitzar en diferents situacions el que el nano ha après. En aquest sentit, Barker i col·laboradors mostren bons resultats d'intervencions amb SAC quan els preescolars amb TEA interaccionen amb els seus companys sense discapacitat, en lloc d'haver de respondre a requeriment de l'adult. En concret, aquests autors descriuen una millora en la comprensió i en l'increment de vocabulari. I bé, com hem descrit, la intervenció en el context familiar, és a dir, quan s'intervé en l'entorn familiar, els infants amb TEA milloren la seva implicació en la comunicació. La participació dels pares assegura una millor consolidació dels aprenentatges. Aconseguir que els infants amb TEA interactuen amb els pares, per exemple, compartint jocs o activitats, facilita la interacció social i la comunicació. Però què és el que ens hem trobat en els estudis revisats? Doncs que els pares no sempre estan formats en utilitzar el SAC per interactuar amb els seus fills. La majoria dels pares no se senten competents en la utilització dels SACs amb els seus fills amb TEA. D'altra banda, en el context escolar, Barker i col·laboradors, el 2013, varen trobar que tampoc els mestres participants en el seu estudi estaven prou formats en el SAC, ni coneixien les seves possibilitats per intervenir amb els seus alumnes amb TEA. Bé, en aquest esquema es mostren les variables seleccionades en diferents estudis per mesurar l'efecte de la intervenció amb un sistema augmentatiu de comunicació sobre la millora del nivell de llenguatge, de les habilitats comunicatives i els aspectes conductuals. I aquí a la dreta veiem en els diferents estudis quines són les variables que van mesurant. I com veiem, no tots els estudis utilitzen les mateixes variables. Bé, fent una mica un resum dels resultats de les intervencions revisades, la literatura mostra que la utilització de diferents aproximacions per millorar la comunicació no són excloents entre si, sinó que, ans al contrari, la utilització de més d'un mètode pot ser beneficiosa pels infants amb TEA. En conjunt, troben que els SACs amb suport, PECs i dispositius generadors de veu produeixen una millora significativa en la comunicació que incideix positivament en les habilitats socials, acadèmiques i disminueixen les conductes desadaptatives. El PECs seria menys efectiu en els nens mínimament verbals. En aquests infants, les intervencions que utilitzen llenguatge de gestos acompanyats d'imatge i veu, comunicació total o també els comunicadors electrònics promouen millor la comunicació i incentiven la parla. L'efecte dels dispositius generadors de veu en els nens amb TEA ha estat revisat per Van der Meer i Rispoli, el 2010, en 23 intervencions corresponents a 51 nens amb TEA, i van observar que el 87% va assolir els objectius proposats respecte a les habilitats comunicatives, en forma de peticions d'ítems preferits, per exemple menjar o oci, conversar en frases curtes, respondre a qüestions sí o no, entre d'altres. L'efecte dels dispositius electrònics d'alta tecnologia ha estat estudiat per Lora i col·laboradors el 2015. En la seva revisió sistemàtica entre el 2007 i 2014 sobre la utilització de tabletes iPad i dispositius multimèdia iPod, mostren que la majoria d'infants, el 93%, assoleixen els objectius de fer sol·licituds de forma autònoma i o respondre a preguntes.
Finalment, tots els infants amb TEA es poden beneficiar d'una intervenció amb SAC en la mateixa proporció, independentment del seu coeficient intel·lectual, segons l'estudi de Zeina i col·laboradors al 2015. Encara que els millors resultats s'observen en infants amb TEA sense altra discapacitat. Per finalitzar, podem afirmar que la millora de les habilitats comunicatives després de la intervenció amb un SAC incideix positivament en la interacció social, les conductes desadaptatives i els resultats acadèmics. La millora de les conductes que depenen de la manca de comunicació es produeix quan l'infant té un canal per poder expressar els seus sentiments i desitjos. Però quan? Doncs quan abans millor. Quan no hi ha comunicació, el desenvolupament del nen queda compromès. Hi ha un elevat risc de deteriorament cognitiu i d'incidència de problemes conductuals, especialment en els nens no verbals. La manca d'habilitats comunicatives impacta negativament en tots els àmbits, incloent-hi les relacions socials, la conducta i els aprenentatges. Per tant, és urgent intervenir, com més aviat, millor. Bé, passem a la discussió i a les conclusions. La revisió ha donat resposta a les 3 preguntes proposades, és a dir, ens ha proporcionat suficient informació per poder-les respondre. Els resultats esperables d'una intervenció depenen d'identificar adequadament les característiques de l'infant amb TEA, com hem vist, seleccionar els SACs apropiats a les seves condicions i intervenir en diferents contextos i situacions. Cal remarcar, però, que les intervencions amb SAC han d'incloure el mètode i les estratègies, els suports humans i o físics i l'entorn adient per desenvolupar les habilitats comunicatives de l'infant. Només proporcionar un dispositiu no garanteix l'aprenentatge. És important l'acompanyament i les estratègies d'implementació. Després una mica de la reflexió de tot el revisat, jo el que proposaria és que l'escola fos l'eix vertebrador, és a dir, de les intervencions utilitzant SAC amb els infants amb TEA. A partir de l'escola es poden pivotar els ajuts que necessita l'infant amb TEA i ampliar la intervenció amb SAC a l'entorn familiar. L'escola pot ser un entorn idoni per afavorir la interacció entre iguals, en un model d'escolarització inclusiva. I des de l'escola es pot fer la formació tan necessària en SAC, l'avaluació i el seguiment de la intervenció conjuntament amb els pares. En relació a les limitacions de l'estudi, aquest article que hem fet es basa en un nombre limitat de treballs publicats, no es tracta, per tant, d'una revisió sistemàtica d'un període determinat. Hi ha molts estudis a la bibliografia a propòsit d'un cas o pocs casos. Això és una limitació. Hi ha molt pocs casos també d'estudis aleatoritzats realitzats amb un grup control i amb un nombre suficient de casos. Es fa difícil comparar i generalitzar els resultats degut a l'heterogeneïtat dels infants amb TEA i a la diversitat de criteris per mesurar l'efecte de la intervenció. Però, malgrat totes aquestes limitacions, els resultats dels diferents estudis són congruents entre si. I això és el que ens dona confiança per poder aplicar els resultats que hem estat revisant. Respecte a les línies de futur, cal aprofundir en les estratègies d'implementació dels SACs d'alta tecnologia. La nova tecnologia de tabletes permet que els SAC siguin un suport efectiu per a la comunicació i també per l'accés als recursos d'aprenentatge. En aquest sentit, Schlosser i col·laboradors, el 2016, proposen la possibilitat de disposar dels recursos d'aprenentatge en el lloc i en el moment que l'infant amb TEA es necessita, és a dir, com diu aquest autor, just in time. Cal unir esforços entre els afectats pel TEA, els infants, els familiars, els docents, els investigadors i la indústria per desenvolupar eines útils i adaptades a les diverses necessitats de l'infant amb TEA. Moltes gràcies.